parlant de la part del control, hi ha una emoció, hi ha dues emocions. Una, la, crec que la tècnica de contratació de l'Ibèria de les Enviats, que hi ha hagut darrer dos, no ha arribat. La moció de nomenaments bancaris. Pensava que tothom ho havia arribat, perquè li vaig dir que tot el cos històric li enviés. Bueno, de totes formes, ho vaig dir. La legislació per donar una solució a aquests temes i creiem
per part de la banca també, per deixar ja una intenció de ralentitzar totes aquestes execucions. Ara, jo penso, si poguessis explicar els fets, les conseqüències que pugui tenir declarar una empresa no grata dins del temps de Sant Silvera, com jo m'oferia una idea un poc més així de les coses que haurien de fer, perquè, no ho sé, a lo millor pot ser algo un poc greu el fet de que a qualcú que estigui actuant d'acord amb la legislació vigent, segons també li hagi de dir que és una empresa no grata en el tema municipal. Una manera de pressionar a un sector que no està pressionat. És una manera de pressionar a una gent que té feina diàriament també, que s'ha nòmines, que feia contractes, que negocia amb préstecs, que feia una diversitat de negoci amb ells, i ells potser no tenen en compte el que suposa un desnonament cap al Departament de Serveis Socials. Quan engeguen 5 persones d'una casa, a un domicili, a 4, a 3, a 2, això triplica el cost de l'Ajuntament en quant a serveis socials perquè han d'assumir directament aquella situació. En base a això, el qualificatiu no grata és un qualificatiu. Després tu tens eines per llegir-se, doni compte que no grato vol dir que s'ha passat tres pobles, i si t'has passat tres pobles, a pesar de que la llei te contempli que tu ho puguis fer, nosaltres podem discrepar legalment també en base a aquella llei i amb aquelles actituds i amb aquella passivitat que totes les institucions, totes i totes, no mos farem responsables o corresponsables d'aquella gent, no? El tema de suïcidis i tot això que ha passat darrerament a nivell estatal i tot el que pot acabar una família quan té aquesta pressió, doncs ja és una altra de decisions, a pesar de que la meva responsabilitat sigui explicar el que pot dir no grata. Jo crec que els que donarien de donar més explicacions són les mitjans bancàries i donen-nos una certa informació de cada un dels veïnats nostres que està en aquesta situació, per tant, que coordinem. Jo crec que no hauríem d'arribar a declarar cap entitat no grata. Jo crec que les entitats han de ser intel·ligents i dir, anem a veure de quina manera poden solucionar cada un dels casos una solució concreta perquè no arribem ni a declarar l'empresa no grata, ni que aquella persona tingui un problema de suïcidi, ni de cap altre problema que no se pugui reconduir. És això, et sentit jo. Vos pareixerà el millor que poguéssim posar en aquest tercer punt que si un client de Sant Cervera decideix no tenir relació amb comercials o no tenir aquest tipus de relació amb aquests clients, que no aturi això. Bé, és el mateix, però el millor és un altre tipus d'actitud, perquè si una empresa està fent el que jurídicament té opció de fer, també és un tema que té els seus drets i mentre no se modifiqui la legislació. Ara, crec que per part de l'Ajuntament, decidint no tenir cap tipus de relació comercial, no tenir cap relació amb ells, mentre mantingui aquesta actitud, doncs a lo millor podrien treure una moció unànime d'aquí. Si un qualificatiu era nombrat o no relacions amb aquella entitat i cercar la unanimitat de tot el consistori, m'apareixeria, si vos pari bé, a Santaró. O sigui, d'aquí que surti un discurs únic, també s'ha de valorar, i en aquest cas, que no se tracta de que la paraula o la frase suposi divisió entre el consistori quan realment tots estem fent costat. Si ho aprenia bé, podem procurar així. Jo crec que tots són sensibles amb aquest tema. Vull dir que és un tema d'interès general, es troba una solució en aquest país. I si d'aquesta manera, en el punt tercer, en lloc de posar que se declararà sempre ja no grata, que l'Ajuntament s'estendrà de mantenir relacions o de mantenir cap tipus de negoci amb ell, però potser és una manera de suavitzar, de fer la mateixa pressió, però potser jo entenc que no ho ha tot,
demanes a qualcú pues, que se'n vagi del poble, perquè quan una persona que diu que no és ben rebuda, a lo millor, mentre estigui complint la legislació, crec que a lo millor dona una passa un poc més llarga. Jo crec que a lo millor evitar que l'Ajuntament tingui relacions amb ell ja podria ser un tema bastant, bastant fort. Molt bé, molt bé. Quedaria bé. Si vos pregués, primera, votar les consens en aquest punt, quan se farà una sentència de punt. A veure si se m'ha suïcidat el que passa. Quan se farà d'aquest punt. Gràcies. I ara passant-nos a... Crec que és el moment que l'Ajuntament evitarà mantenir relacions. Fa dos punts, que ja ho expressa una tradició concreta. Senyor secretari, no has escrit que estem conxerrant? No, perquè en concret no ho hem votat, ja no hi ha modificació. Ho podem repetir, per què? No ho hem votat, no tants modificacions. Poden fer així com s'ho pot fer. Bé, mira, hem votat la modificació. Hem votat la modificació. Però primer, un moment. Que no mantindrem relacions. Però perquè hi ha una part grossa d'estès que deia el que tu dius. Pràcticament que no mantindrem relacions i tal, era llevada de nou grato i mantenir tot l'altre. Entenc, era llevada de nou grato i mantenir tot l'altre. Hi havia una part molt llarga. Que deia xerrar les estemes. Tot el que està dient en Jaume jo ho contemplava. Sí, eh? A partir d'aquí, llevada de nou grato. O por el gracioso. No, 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 llevar no grata. No grata. Llevar no grata. Jo dic que ho dic quan és. No, no, no. Però és que és un tercer. Si ho ha fet, desassociat. No. No. Ja, si voleu, poden passar a la part de control. Funció, no hi ha més qüestions.